ous, sucre, llevadura, anís, pell de llimó, essència de llimó i farina. I ho vas mesclant fins que trobes que la massa està igual, homogènia, i ho aplanes, ho talles, ho fregeixes. Amb aquests ingredients i un poc de paciència es fan les orelletes. Fregir-les és el moment clau, o com diu l'Ali Mari, té un poc de jugueroi a aconseguir que la pasta no es rompi. Antigament se feia en greixonera, ara usam una paella o una cacerola fonda, diguem, que tingui, que hi capi un bon tou d'oli. Quan aquesta pastissera aficionada era petita, les orelletes pràcticament no es venien en botigues. Vaig aprendre amb la meva mare, li ajudava de molt joveneta i així vàrem anar practicant i se feien bastant a casa, o sigui, el típic era fer-los a casa. De la meva generació crec que no n'hi ha moltes que en facin. El que no ha variat, però, són les diferències entre pobles a l'hora de donar forma al dolç. La part de Sant Eulari, Sant Miquel, Santa Lletruris, són planes, diguem, i la part més de Sant Josep o Sant Jordi els fan més com una flor. És impossible no trobar safates d'orelletes a una festa de poble, però per evitar que la tradició de fer-les a casa no es perdi, els ajuntaments organitzen tallers per als golafres curiosos que en vulguin aprendre.